Quin bon rotllo, eh? Sempre que fem actes amb el món de l'esport, sempre hi ha bon rotllo. I sigui amb entitats, amb clubs, amb gent que heu liderat i que heu construït el teixit esportiu a la ciutat, sempre hi ha bon rotllo. I fins i tot des de les diferències ideològiques que poden haver, l'esport té aquesta força, no? Té aquest valor d'unir, té aquest valor de cohesionar, té aquest valor de repartir la salut i l'alegria de viure, perquè al final l'esport no deixa de ser l'alegria de viure, no? I per això és difícil d'entendre per què l'esport, durant aquests darrers 4 anys, amb excepció, que no ho ha dit, ja li dic jo, amb excepció del període que vam estar al govern i que el David Escudé va fer una magnífica feina com a comissionat d'esports d'aquesta ciutat. Un fort aplaudiment pel David, que és tan modest que no ho ha dit. Però fixeu-vos que quan nosaltres vam fer la decisió arriscada, compromesa per la ciutat, per afavorir la governabilitat de la ciutat, teníem molt clar que una de les àrees que havien de ser ateses immediatament, perquè forma part, com ha dit l'ADN de la ciutat, l'esport, era justament l'àrea d'esports. I per això el David va esdevenir un comissionat que va fer una feina important al període que vam estar al govern i que malauradament quan ha passat, quan vam sortir del govern, aquesta esbranzida, aquesta política, aquesta aposta, aquesta convicció, aquesta identificació dels barcelonins i les barcelonines amb el nostre esport s'ha esvaït. Jo vull agrair, no diré tots els noms perquè els ha dit el David, però a tots els responsables de les federacions, dels clubs, de les entitats i especialment, deixeu-me que esmenti molt especialment a la taula d'esports de Sants, la Bordeta, Hostafrancs i de la Unió Esportiva de Sants, amb els quals hem tingut, no sé, 10, 15, 20 reunions durant aquest període de temps, hem fet infinitat de converses, ara, com estem en campanya, jo adquiriré compromisos de plantejaments que heu fet durant aquest període. Evidentment, gràcies Lolo, no només per presentar l'acte, sinó per inspirar la política esportiva d'aquesta ciutat i del nostre partit durant molts anys. Gràcies Enric, perquè tu vas ser la proa d'aquestes polítiques esportives que efectivament, com ha dit el David, el gran valor va ser no només organitzar els millors jocs de la història, sinó no haver oblidat que la força, que la potència que realment dona l'esport a una ciutat és la força de la cohesió, és la força d'estendre la pràctica esportiva, és la fase de la promoció de l'esport, que és allò que ha identificat les polítiques socialistes al capdavant de l'Ajuntament. Quan diem tornar a ser Barcelona, estem parlant de coses com aquesta. Quan diem tornar a ser Barcelona estem dient que l'esport torni a tenir el lloc que li pertoca al govern municipal. I per això per mi era inconcebible fer una candidatura sense que no hi hagués un responsable d'esports. Per mi era inconcebible. I jo he tingut la sort, i el meu partit té el gran privilegi, de tenir el David Escudé com a persona de referència i per això el David té un lloc molt preeminent a la nostra candidatura, perquè tan preeminent com el seu lloc a la candidatura serà la prioritat de la política esportiva pel meu govern quan jo sigui alcalde. Gràcies, David. I gràcies, Gervasio, i gràcies, Carles, per ser un exemple no només d'esportistes de referència internacional, de grans triomfadors, sinó justament per la vessant també social. Perquè l'esport, els esportistes també tenen aquesta vessant pedagògica, d'exemple, de superació, de treball, de compromís, i vosaltres, el vostre compromís, l'heu portat molt més enllà de l'esport. L'heu portat per la gent que més ho necessita, reforçant aquesta idea que la pràctica esportiva i l'esport és molt important també per cohesionar barris i cohesionar la ciutat. Mireu, el nostre compromís fonamental quan formem govern a la ciutat de Barcelona serà justament aquest, garantir la pràctica esportiva per tothom. Garantir que l'esport torna a tenir el lloc que es mereix en una ciutat com Barcelona.
I per això tornarem a fer promoció de la pràctica esportiva. Com? Per començar, amb diners. Cada vegada que hem parlat amb vosaltres, amb les federacions, amb les entitats de barri, ens demaneu inversions, ens demaneu recursos, ens demaneu beques. I clar, aquí justament als barris de Sants, del districte de Sants, sempre feu una comparativa, no? Jo ho tinc molt present, no? Dieu, com pot ser que a la ciutat del costat, a Hospitalet, no? Sempre m'ho dieu, tinguin tants equipaments esportius de barri i només creuar la Riera Blanca baixi de cop com baixa la dotació esportiva a la ciutat? Doncs molt senzill, perquè a Barcelona encara només invertim 16 euros per habitant i any en esport. I a l'Hospitalet, 58. Fixeu-vos la diferència entre una ciutat que ha fet un esforç molt important, la nostra ho ha fet, és molt més gran, arribar a aquesta quantitat segurament seria molt difícil, però nosaltres hem de fer l'esforç de triplicar la despesa en inversió esportiva a la ciutat i aquest és el nostre primer compromís. Sense més recursos no podrem garantir la pràctica esportiva a la nostra ciutat. Per tothom, per les dones, efectivament, en condicions d'igualtat, com ha dit la Susana, per les dones, per tothom, vol dir també per les persones grans. Sabeu que som una ciutat que es fa gran, com totes les grans ciutats del món, cada vegada vivim més anys. Una nena que neixi avui a Barcelona, en principi i de mitjana, viurà 105 anys. Imagineu-vos el canvi que suposa això i el repte que suposa per una ciutat. I per això farem que la pràctica esportiva sigui gratuïta per a les persones de més de 65 anys. Hem d'estendre la pràctica esportiva, entre altres coses, perquè fer esport, practicar esport entre la gent gran, ens estalviarà molts diners i molts recursos en sanitat i en salut. Perquè l'activitat, la vida activa, entre altres coses, suposa estalviar-se diners en salut perquè es porta una vida més saludables. I especialment també l'accés a les persones amb discapacitats. Les persones amb discapacitats que efectivament fan també de l'esport no només una forma de millorar físicament, sinó de garantir la igualtat d'oportunitats, la dignificació del seu dia a dia. I aquí tenim, i jo d'això soc molt conscient i molt sensible, un repte també molt pendent a la ciutat en molts àmbits, però en l'esportiu especialment. La diversitat funcional de molts barcelonins i barcelonines ha de ser també recollit i contemplat en els nostres equipaments esportius. I això també ho farem. I què dir dels nens i les nenes de la ciutat, que han estat, segurament hi són els protagonistes de gran part de les polítiques de cohesió social esportiva que fem a la ciutat de Barcelona. El David, quan va estar de comissionat, va començar o va incrementar la partida en beques per pràctica esportiva dels nens i nenes de la ciutat. I ho va fer perquè som molt conscients que una de les causes d'exclusió social, de desigualtat social a la ciutat, també és poder anar o no a practicar esport. I per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres també farem un esforç d'ampliació de les beques que ja va començar a posar el David quan estava de comissionat per ampliar la igualtat d'oportunitats a la nostra ciutat. Tenim moltes propostes, Després els companys de la premsa tindran un problema per saber quina trien, però aquesta que dic ara és molt important. Us parlava de la salut i de l'esport i de la importància que té fer esport per evitar la despesa sanitària. Doncs bé, nosaltres proposarem que els metges dels centres d'assistència primària receptin esport. Receptin esport. Poden donar un medicament, un antidepressiu, el que sigui, però que també receptin esport. Que tinguem una autèntica recepta esportiva a la ciutat de Barcelona. I que quan un metge a la ciutat de l'assistència primària recepti esport a un pacient, a un ciutadà de Barcelona, la ciutat es faci càrrec d'aquesta despesa com si fos autènticament una medicina.
perquè aquesta és la forma no només de millorar les nostres vides, sinó la forma d'estalviar-se molts diners, també en salut, i desmedicalitzar moltes situacions per les que passen molts barcelonins i barcelonines. La recepta esportiva. I, evidentment, tot això ho farem possible si tenim lideratge, si guanyem les eleccions, que les guanyarem, però sobretot si tenim lideratge dins del govern. I per això és molt important la figura del regidor d'Esports. Us he dit abans, és inconcebible que en aquest període del govern de la senyora Colau no hi hagi hagut un responsable clar, líder, conegut i reconegut per totes les entitats, els clubs i la ciutat de qui es feia càrrec de l'esport a la ciutat de Barcelona. És inconcebible. Inconcebible. I per tant, i a més, mirant les candidatures i les propostes d'altres grups, veig que continuen, amb alguna excepció, tot sigui dit, veig que continuen igual. Continuen sense tenir algú que sàpiga d'esports. És com la cultura. Jo també pensava, és inconcebible que no tingui un responsable de cultura entre, com a mínim, els 10 llocs primers de la candidatura, que sigui reconeixible pel sector cultural, que representi la creativitat o les indústries culturals. Necessitem crear referents i lideratges per fer tot això que estem dient. I per això el regidor d'Esports de Barcelona tornarà a ser una persona important en aquesta ciutat. David, seràs una persona molt important en aquesta ciutat perquè l'esport serà molt important en aquesta ciutat. I mireu, en aquesta línia de recuperar, de tornar, jo espero que d'aquí 4 anys, ja com a alcalde que aspiri a la reelecció, jo em comprometo a tornar a fer aquest acte aquí mateix. I em comprometo, perquè ho vam començar a fer, que aquest edifici s'hagi recuperat pels barris de Sants, especialment del Poble Sec, i s'hagi recuperat com a espai esportiu i també cultural de la ciutat de Barcelona. No pot ser que tinguem aquesta joia tancada des de fa anys i sense ús. I el meu compromís, el nostre compromís, és recuperar aquest Palau d'Esports com a equipament esportiu. No té sentit que, com us deia, tinguem aquest equipament així. Nosaltres vam començar a fer, jo com a president de BCM, que és l'empresa que gestiona aquest equipament, i el David com a comissionat d'esports, un projecte de rehabilitació i de recuperació d'aquest espai per la ciutat i pels barris de Sants. Es pot fer, el tenim aquí. Li hem de donar utilitat i a més té una mida mitja, intermitja, jo això m'ho vaig aprendre molt bé, parlant dels projectes, una mida intermitja que necessita la ciutat de Barcelona, que en aquests moments no té la ciutat de Barcelona. I per tant nosaltres tornarem a fer equipaments esportius com aquest, recuperarem el Palau d'Esports. Però també d'espais com el de la Magòria, que també tinc molt present a l'hora de fer la planificació dels equipaments esportius que s'hauran de fer a la ciutat. Nosaltres tenim un pla d'equipaments esportius, s'ha de tornar a tenir un pla d'equipaments esportius. Es podrà fer més o es podrà fer menys. Tots sabem que els recursos són limitats, tots sabem i som conscients que la ciutat té prioritats, però el que no es pot fer és no fer res. El que no es pot fer és no donar calendaris. El que no es pot fer és un ja veurem. I parlant de la Magòria, aquest espai magnífic del barri de la Bordeta, fa poc vam estar visitant aquest espai, el nostre compromís, els hi vaig dir als veïns i a les veïnes, sense subterfugis, sense ambigüitats, aquest espai el recuperarem, perquè fa 12 anys ja que va marxar equipaments d'aquest àmbit, són terrenys que, com sabeu, són propietat de la Generalitat. Hem de fer que passin a la ciutat per fer què? Per fer 2 camps de futbol, per fer pistes d'escola de ciclisme i espais per petanca, per fer un aparcament, perquè necessitarem garantir la mobilitat de l'àmbit, 2 piscines, un gimnàs. Aquesta llista, que són les llistes de la compra, que dic jo, de quan vas a un barri i tens una reclamació, això ho tenim incorporat en el nostre programa electoral i això és un compromís perquè ja ho hem fet. La nostra força, el nostre valor, la nostra credibilitat és que proposem i ens comprometem a fer coses que aquesta ciutat ja hem fet com a governs municipals.
I per tant, hem de reforçar els clubs esportius també des del punt de vista de les infraestructures. I per anar acabant en l'àmbit de l'esport. Les indústries i l'economia vinculada a l'esport, molt important, perquè a més l'esport també és un àmbit de creació de llocs de treball. Hi ha tota una indústria que està a l'entorn de l'esport, des de les noves aplicacions, de les noves tecnologies, de l'economia digital, fins al vestit i al calçat. Hi ha tota una indústria i tota una economia. Per començar, l'economia blava, que haurem de reforçar en el front litoral, recuperant per la ciutat el port olímpic i afavorint que allà es faci pràctica esportiva també, amb això el Gerard n'hem parlat moltes vegades, de la vela i dels esports marítims, però també de les indústries, de les empreses, dels emprenedors que vinculen la seva activitat econòmica al mar. L'esport suposa més salut, però també pot suposar més ingressos per la ciutat i més creació de llocs de treball. I no puc acabar aquests compromisos, i a les 3 preguntes que m'ha fet el Lolo, que ja li ha contestat el David, com si ho hagués dit jo, sense refermar, un cop dit tot això, el compromís que adquireixo també com a candidat a l'alcaldia i espero que com a futur alcalde de Barcelona, el nostre compromís olímpic. Nosaltres no abandonarem la nostra vocació olímpica. I ja m'enteneu, hi ha un debat obert a la ciutat, jo mateix vaig presidir una comissió amb la qual l'Enric va tenir un paper molt important per parlar d'aquest tema. Un dels compromisos va ser justament no convertir aquest tema en element de campanya electoral, i no ho faré. I per tant, jo avui el que dic és el que dic. El nostre compromís olímpic està intacte amb la ciutat de Barcelona i aprofitarem totes les oportunitats que tinguem davant per consolidar i materialitzar la nostra vocació olímpica. També ho dic perquè, com que no ho diem, molts de vosaltres, alguns de vosaltres, no esteu dient això, és que vam dir que no ho diríem, perquè aquest ha de ser un projecte de tots i de totes. I per tant jo crec que és clar que el nostre compromís continua intacte des d'aquest punt de vista. Ho dic també pel Beto, no sé si està aquí el Beto. Ha quedat clar. Ha quedat clar la nostra vocació i el nostre compromís, insisteixo, no convertir aquesta matèria en una batalla o que formi part de la batalla electoral. Però també dels grans esdeveniments esportius. Jo aviso, jo des del minut zero em posaré a treballar com a alcalde perquè aquesta ciutat tingui promoció de pràctica esportiva, en primer lloc, però també vagi a la recerca de grans esdeveniments i competicions internacionals de l'esport. Aviso, perquè no és incompatible, tot el contrari amb la pràctica esportiva de base, amb el paper de cohesió social que es fa en els barris de la nostra ciutat. Tot el contrari, posiciona la ciutat, envia un missatge també dins de la ciutat. I el que tenim ara, ja sabeu que això dels grans esdeveniments internacionals s'ha de preparar molt de temps, el que tenim ara és una petita travessia en el desert, però el meu compromís com a alcalde serà posar-me al capdavant, que és el que ha de fer un alcalde quan representa la ciutat, posar-me al capdavant a buscar oportunitats i jugar-les totes en favor de la ciutat i del compromís dels grans esdeveniments esportius. No és incompatible, és mentida que sigui incompatible. Jo crec que hem de superar i passar pàgina ja aquests discursos que els grans esdeveniments, que l'ambició olímpica, que l'ambició internacional de la ciutat per atraure esdeveniments econòmics, esportius, culturals, és incompatible en fer les petites coses de cada dia. És tot el contrari. És el que ens il·lumina, el que ens dona força, el que ens dona energia, el que ens dona referència internacional. Això és el que ha fet gran a Barcelona en els darrers 30 anys i això és el que tornarem a fer al capdavant del govern municipal. I vaig acabant. Us començava dient que a mi m'encanten els actes d'esport pel bon rotllo, pel fair play, perquè malgrat les diferències que podem tenir ideològicament, tenim una idea i un projecte que ens uneix. I ara deixeu-me que faci una mica de campanya.
de campanya de l'altra, i he fet propostes, ja deixeu-me que faci una mica de campanya, en un dia que ha sigut, jo diria que trist al Parlament de Catalunya, molt trist, i no puc evitar fer referència. I fixeu-vos, quan hem d'aprendre els polítics i la política del fair play, dels valors i del respecte que té el món de l'esport, que tenen els valors esportius. Tant de bo tinguéssim els valors que teniu al món de l'esport, de solidaritat, de respecte a les regles, de bon rotllo, de fair play, tant de bo el tinguéssim a la política. Segurament ens haguéssim estalviat veure un episodi molt trist de la democràcia catalana i espanyola dels darrers 40 anys. Ens haguéssim estalviat, si hagués hagut aquest fair play i aquest respecte a les normes i als drets, ens haguéssim estalviat l'espectacle de veure com es vetava a un grup parlamentari que legítimament, perquè té el dret, presentava un nom com a senador en representació del Parlament de Catalunya. Ens haguéssim estalviat un episodi molt trist perquè, a més, la persona que hem proposat els socialistes catalans és una persona dialogant, és una persona que podria compartir perfectament molts dels valors esportius, perquè és tolerant, perquè té la capacitat de posar-se en el lloc de l'altre, perquè ha treballat des del minut zero perquè hi hagués solució política a un conflicte que és polític, amb diàleg dins de la llei. Un dia trist perquè, a més, això s'ha fet embolcallat d'un discurs que no ajuda gens a distensionar l'ambient polític a Catalunya. I nosaltres creiem que el missatge de les eleccions generals, a les quals tota Espanya, tota Catalunya i també Barcelona vam tenir la fermesa i la fortalesa de derrotar a les tres dretes que amenaçaven a tirar enrere el nostre país. Però també es va enviar un missatge molt clar per part de la ciutadania que nosaltres sí hem escoltat, i és que ens hem de deixar la pell en favor del diàleg. Dins de la llei, respectant les normes, però que ho hem de fer perquè no hi ha un altre camí que no sigui el diàleg i l'acord. I mireu, avui ha sigut un dia trist, jo crec, no només pels socialistes, i jo ho estic tan indignat com a trist, però conforme passen les hores estic més trist que indignat. Crec que és un mal favor a la democràcia i crec que és molt mala notícia per trobar les vies d'acord que necessita el nostre país i la nostra ciutat. Perquè efectivament nosaltres pensem, i jo he defensat en aquesta campanya i serà la meva ensenya com a alcalde de la ciutat, que no podem tenir les institucions al servei d'una causa política com és l'independentisme ni cap altra. Les institucions són de tots, com la ciutat és de tots i com l'Ajuntament de Barcelona ha de ser de tots. I el meu compromís com a alcalde de Barcelona serà governar per tothom i ser l'alcalde de tots i de totes, dels que m'hagin votat i dels que no m'hagin votat. El meu compromís és orientar l'acció de govern municipal a solucionar els problemes que té la ciutat en aquests moments. L'habitatge, la seguretat, promocionar la cultura, promocionar l'esport. El meu compromís com a alcalde de Barcelona serà que res serà més important per mi que defensar la meva ciutat, que defensar els barcelonins i les barcelonines, i que no permetré que la ciutat quedi subordinada a cap causa política. Jo vull liderar un govern progressista, d'esquerres, no independentista, perquè el que vull és posar la ciutat de Barcelona al servei de Barcelona. Jo vull liderar un govern pro-Barcelona i confrontaré i no estaré d'acord amb qui vulgui fer un govern pro-independència, qui vulgui posar la ciutat al servei d'una causa política, perquè per mi la causa o el motiu pel qual hem tingut molts problemes en aquest país, molts problemes de la gestió del dia a dia de les polítiques socials, per exemple, en aquest país, en matèria educativa, en matèria sanitària, avui mateix hi ha hagut una vaga de nou del sector educatiu, té a veure amb que la política s'ha enredat massa, s'ha tornat aspra,
s'ha quedat només en el terreny de les declaracions i de les desqualificacions i que cada cop menys s'ha parlat d'allò que preocupa la gent de peu de carrer. I jo no puc permetre que això li passi a la meva ciutat. Jo no vull que li passi a la meva ciutat. Que el que ha passat a la Generalitat, el que ha passat avui al Parlament, passi també a l'Ajuntament de Barcelona i que ens tirem 4 anys fent declaracions, mocions, reprovacions, vetos, en lloc de parlar de cultura, de l'esport, de l'habitatge o de la seguretat de la ciutat. Jo vull ser l'alcalde de tots i de totes, dels que em voten i dels que no em voten. Jo vull liderar un govern d'esquerres no independentista que posi Barcelona per sobre de tot. Jo vull, en definitiva, amb l'ajuda de tots i de totes, que tornem a ser Barcelona i que tornem a estar orgullosos de ser barcelonins i barcelonines. Moltes gràcies pel suport, moltes gràcies per estar aquí i endavant!